Aquesta és la fava del país, que fa molts anys que planto. Aquesta és una mongeta boníssima, que és la del genoll de Crist, que és del Vallès. El Damià Gibernet ensenya orgullós les llavors que ha anat recollint amb els anys. Per ell, cadascuna és un petit tresor. És molt senzill, recollir llavors de per aquí, de per allà, de gent gran de la zona, de prop i de lluny, sobretot de prop, i anar-les conservant, guardant-les en pots, però conservant sobretot tornant-les a plantar, tan sovint com es pot. Fa uns anys va descobrir el tomàquet mandó de Collserola, una varietat autòctona que ja ningú plantava. Des de llavors, ell mateix, juntament amb el Consorci del Parc Natural de Collserola, s'han encarregat de distribuir-lo entre més gent per recuperar-lo. És un llegat que tenim dels nostres avis, dels nostres besavis, dels seus pares, dels seus avis. Això ens ha arribat a nosaltres com a llegat, per tant, és una cosa que hem de conservar. El Damià dedica bona part del seu temps a això, a plantar i preservar les llavors d'aquelles varietats vegetals que, si no, s'extingirien. Ara els hi passarem aigua per netejar-les bé i per descartar les que no valguin. Com ell, en els últims anys han ressorgit petits productors que intenten recuperar l'explotació agrícola que Collserola ha perdut en els últims 100 anys. I dos cops l'any es troben a la Fira Agrícola de Vallvidrera. Hi havia molta gent a la muntanya que tenia interès en l'agricultura, en consumir coses bones, les dues coses, amb el sector productiu i com a consumidors i com a productors. Però tothom estava una miqueta cadascú pel seu compte. I calia un espai on trobar-se. I jo crec que ha assolit aquest objectiu la fira fins ara. La voluntat de tornar a connectar amb la natura i preservar les varietats autòctones és la raó de ser d'aquesta fira agrícola que se celebra a l'abril i al setembre.